Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts en aquest acte en el que tindré l'immens plaer de conversar amb una persona que és periodista com jo, però que ens ha regalat diverses obres, però aquesta última particularment colpidora i particularment interessant i intensa, Els nois de Hayden Valley Road, en Robert Kolker. Crec que tots els que estan aquí segurament ja no necessiten que el presenti massa, però deixi'm que els reprodueixi només per fer una miqueta de memòria quines són les seves credencials professionals, que són extraordinàries. Ha estat finalista del National Magazine Award i ha obtingut el Premi Frank Guggenheim a l'excel·lència en periodisme sobre justícia penal. Ha publicat articles de manera regular a capçaleres com The New York Times, Wired, Oprah Magazine, The Marshall Project, Bloomberg, Business Week i la revista New York Magazine, on col·labora assíduament. És autor d'un llibre que també va tenir un gran impacte, que és Lost Girls, sobre el drama de les famílies de noies desaparegudes, assassinades en circumstàncies que eren molt difícils d'esbrinar. L'any 2013 aquest llibre va ser destacat pel New York Times com el llibre de l'any. Aquest nou llibre és un llibre monumental, jo diria, no només perquè té una dimensió considerable, sinó per la temàtica i la manera com enfoca la temàtica que ha volgut triar. Estem aquí, tenim el goig de poder-lo entrevistar i de poder conversar amb ell en una col·laboració del CCCB, que saben que està relacionat també aquest acte amb l'exposició sobre el cervell, que els recomano vivíssimament, perquè és una magnífica, extraordinària exposició, i la col·laboració de l'editorial que ha fet possible que puguem llegir aquest llibre, l'editorial Periscopi y Sexto Piso. Robert, muchas gracias por haber venido, por acompañarnos y bueno, tengo muchas ganas de que podamos hablar de esta magnífica obra. Gracias por venir. Thank you. Moltíssimes gràcies. En primer lloc, abans que em feu preguntes, moltíssimes gràcies per venir. Moltíssimes gràcies, Milagros, per haver llegit el llibre amb tanta cura i tinc moltes ganes de conversar. Moltes gràcies al CCCB, he anat a veure l'exposició avui pel matí, és meravellosa. Realment estic molt entusiasmat, us animo a tots que hi aneu. Haig d'agrair a tot l'equip de Periscopi perquè la visita que m'heu organitzat a Barcelona ha estat fantàstica. A tothom li he explicat que precisament vaig ser-hi aquí fa 3 anys com a turista amb la meva família, no tenia ni idea que tornaria precisament a venir a parlar a una fira del llibre. Per mi és entusiasmant, estic molt agraït. Vull presentar-les una miqueta primer de tot l'obra. De no ficció, però diria que és un llibre de no ficció literària, com ha sigut catalogat en alguna de les ressenyes que han fet d'ell en la premsa nord-americana. Pren la realitat meticulosament documentada com material d'una narració que presenta en aquesta realitat amb les eines de la millor. Hi ha vegades que saps que estàs llegint un assaig realment documentat i rigorós i no deixes de tenir la impressió de que estàs llegint una gran novel·la, una gran obra de ficció, sabent que no és ficció precisament. Per tant, aquesta ambivalència t'arrossega durant tota la lectura del llibre. És el relat, la profunditat psicològica de les relacions, la descripció de les emocions i el sentiment dels protagonistes són propis de la gran literatura, però estan basats en personatges reals i són suficientment reals com perquè els seus protagonistes es reconeguin. La realitat i transmetre la complexitat de la realitat, i en aquest cas trobo que és una obra absolutament reeixida. És a més una tasca ambiciosa, ingent, tant per la quantitat de material documental i testimonis com per la naturalesa del tema que tracta. És la història d'una família de posició mitjana-alta als Estats Units, de conviccions i orígens catòlics, que tenen 12 fills, el qual ja és bastant anormal en els temps en què vivim o en els temps en què aquesta narració passa.
és la generació del baby boom i està al bell mig, passa al bell mig del moment més esplendorós del somni americà. El moment després de la Segona Guerra Mundial en el que Amèrica esclata com a líder mundial i la societat americana té la percepció de que ells són uns privilegiats en el món i estan cridats a tenir un gran protagonisme en la història mundial. Dels 10 nois, dels 12 fills són 10 nois i 2 noies. Les 2 noies són les 2 últimes. Dels 10 nois, 6 pateixen esquizofrènia, que com vostès saben és una malaltia que acostuma, encara que té senyals precoços en alguns casos, és una malaltia que debuta normalment un poc després de l'adolescència cap als 17-18 anys. Aquí al nostre país un moment molt típic del debut de l'esquizofrènia solia ser abans, en temps passats, a la mili, perquè era un xoc tan brutal per molts nois, el règim militar obligatori, que molts debutaven en l'esquizofrènia en la mili. Però el normal és que en els 17, 18, 19 anys la malaltia emergeix. Les 2 noies, les 2 últimes, són les que han pensat, en últim terme, que explicar la història de la seva família, per crua i per dolorosa que sigui, pot ajudar a fer comprendre la malaltia i a incrementar l'acceptació social de la malaltia mental. I que el llegat genètic que tan mala sort els ha portat a la seva família pot ser útil per avançar en el coneixement sobre una de les patologies més devastadores que puguem imaginar. Una història de persones corrents, una família normal, amb somnis normals, amb vida normal, amb aspiracions normals, que transcendeix i es converteix en universal perquè un fet fortuït que té a veure amb l'atzar de la genètica els ha portat una desgràcia que des del primer dia els sobrepassa completament. I tot just poden reaccionar, diríem. Això ho veiem a tot el llarg del llibre. És la història de la família Galben que permet resseguir, i aquest és un dels grans encerts del llibre des del meu punt de vista, l'evolució de la percepció social que té la malaltia i també l'evolució que ha tingut el coneixement científic en l'entorn de l'esquizofrènia. De fet, és un cas tan extraordinari, el de la família Galben, que quan esclata l'era de la genètica i de la seqüenciació genètica, aquesta família esdevé un cas d'estudi de primer ordre i de primer interès per tots els científics que estan tratant d'esverinar quina és la clau de la transmissió genètica de la patologia. No hi ha altres famílies amb una concentració tan alta de malaltia, de manera que el seu ADN s'ha convertit en una excel·lent mostra per l'observació, per l'estudi científic, per la recerca de les claus que puguin explicar com se desencadena i també dels tractaments que podrien venir. Per tant, aquest és el panorama que aborda. Pensem que ha parlat amb els 12 membres de la família i alguns altres de les següents generacions, que ha estudiat tots els historials clínics dels 6 germans malalts, que són historials clínics que segurament necessiten una carreta per transportar-se, i a més ha parlat amb els científics que han participat en la investigació, etc. És realment, Bob, una història aclaparadora, des del començament, per la quantitat de personatges, per la complexitat de la matèria, per la informació que cal processar, alguna d'ella científica i tècnica d'alt nivell. Està dramatitzat i segueix un esquema narratiu literari, però tot està basat en testimonis i documentació. Al final del llibre queda clar quines són les fonts, no? Com entra en contacte amb la història? Com se li acut embarcar-se en aquesta aventura? I no li va fer por començar en aquest ambiciós repte? Sí, tenia por. Em vaig espantar al principi i ha estat un repte de la meva carrera. No només intentar esbrinar i comprendre una història amb 12 fills i 2 pares i veure quins eren els seus punts de vista i assegurar-me que el lector pogués fer front a tanta informació. Aquest era un repte. I un altre repte també era assegurar-me que el llibre no fos només un episodi, una història de les misèries, de tragèdia rere tragèdia, i poder trobar una mica de significat en el que està passant. I això és realment el que cercava la família en algú com jo. Em van trobar perquè el membre més jove de la família, la Lindsay,
La més jove de les dues germanes va anar a l'institut amb un antic amic meu que també va ser editor meu durant molts anys i ell coneixia la història de la família des de feia moltes dècades, però de sobte un dia ella es va tensar amb ell i li va dir: mira, la meva germana i jo ens hem plantejat que estaria molt bé que es conegués la història de la meva família, no sabem com fer-ho i finalment hem decidit que potser estaria bé demanar-ho a un periodista independent que pogués escriure i relatar la nostra història també la contribució que vam dur a terme amb la ciència. I el meu amic va pensar en mi perquè havia intentat aplicar aquesta tècnica de novel·la i de narrativa que havia fet al passat. És una tradició que té escriptors meravellosos que ho van fer molt millor que jo abans, com en Tom Wolfe i en John Dee i Patrick Radcliffe i molts d'altres, veritat, també publicats a Periscopi. Són periodistes meravellosos que expliquen històries de veritat, però ho expliquen d'una manera molt convincent i atractiva. Podem aprendre coses noves sobre una part del món que potser no us interessaria i es pot descobrir una mica més. Aquest era el meu repte, transmetre tot això, però estava molt preocupat. Estava preocupat que fos que no hi hagués esperança, que només fos el tema de l'accident del cotxe i res més. Em va encantar parlar amb les germanes, estaven molt contentes de parlar amb mi, però tot el que m'explicaven pel que havia passat a la seva família, doncs bé, em vaig adonar que hi havia un suïcidi, abusos sexuals, un assassinat, hospitalitzacions per darrere, moltíssima tragèdia. Llavors em vaig plantejar com dimonis podria obtenir i donar sentit a tot plegat. Llavors, localment, hi ha hagut algun progrés científic en la comprensió de l'esquizofrènia i això realment ho he pogut anar estudiant i, per tant, ens n'adonem que això forma part també de la història. Crec que el resultat és extraordinari i la veritat és que ho llegeixes amb un plaer que el que hi hagi drama no deixa de ser un element de la realitat, és a dir, no pot haver-hi una altra cosa que drama en una realitat com aquesta, diríem, no? Però està explicat amb molta sensibilitat, jo diria fins i tot amb molta compassió cap als personatges, que això és posar-se en el seu lloc i explicar la seva complexitat i moltes misèries, perquè també hi ha misèries, però d'una manera respectuosa. Bob, vostè explica que fins que no va tenir el permís de tot per furgar, perquè vostè va posar la condició de que seria una història verídica que explicaria tot el que hagués passat i fins que no va tenir el permís de tots no es va posar realment al projecte. Per mi és molt difícil imaginar que algú accepti exposar-se de la manera en què la família Galvin s'exposa a l'escrutini i a la mirada pública a través d'una obra que, per ser bona, ha de ser sincera i ha de ser realista. Per tant, des d'aquest punt de vista, amb un contingut tan descarnat en el que es juga la projecció i la imatge pública de la pròpia família, què van dir quan van llegir les galerades? Suposo que tenien por. Suposo que tenien por. Sabeu, era una mica escèptic, que aquest llibre s'arribés a produir i potser no és perquè sigui un d'aquests periodistes, de sobte et donen una idea i després expliques els 10 motius per què no es pot produir algun projecte, però en aquest cas jo sabia que les germanes estaven interessades en parlar, però també alhora sabia que hi havia molts altres membres de la família per darrere i com a mínim un d'ells segurament no estaria d'acord i que s'oposaria amb violència i que no voldria que la gent sapigués la història de la seva família i, per tant, no donava fe, no tenia confiança, no tenia moltes oportunitats. Als Estats Units tenim lleis sobre la privacitat, pel que fa als arxius mèdics, has de donar el consentiment i oferir tota la informació a tothom em semblava molt complicat i llavors els hi vaig dir a les germanes, bé, jo crec que les coses no passaran ràpidament, els llibres sempre triguen molt, per tant, calma. I vam començar lentament i una vegada a la setmana parlaré amb diferents membres de la vostra família, vaig començar amb la mare, amb la Mimi que tenia 90 anys i després potser parlaré amb un parell de metges que havien tractat la família durant els anys i potser un parell d'experts que jo conegui.
per poder veure fins a quin punt aquesta família era interessant i havia estat precisament en el model de tot plegat. I sabíem, no?, d'una manera o una altra, que al final de les trucades telefòniques doncs, tindríem o no la possibilitat d'escriure o no. I després de sobte va passar una cosa inesperada. Tothom estava interessat, fins i tot la mare, que durant molts anys estava contra la idea, al final estava a favor. Penso que tenia a veure amb la nova informació genètica de la família que van saber, i pensava que era una bona notícia. Es va donar, hi havia proves més que evidents de que no era la culpa seva d'haver estat una mala mare, no? I la genètica la va convèncer, va estar molt entusiasmada pel telèfon, i al final ho van poder fer perquè les germanes també van desitjar-ho fer, i també hi havia una història molt important per darrere que elles volien explicar. Ho volia deixar clar, el problema d'aquestes històries d'aquesta mena no s'expliquen per l'estigma, perquè hi ha molta vergonya per darrere que s'aplica sobretot a les persones i contra les persones esquizofrèniques, a les famílies. La gent no vol parlar d'això, no? I van sentir que al parlar d'això doncs potser podrien ajudar els altres, i em vaig posar molt feliç. Una altra cosa increïble també que va passar és que vaig canviar la meva perspectiva, no? Estava en un cercle una mica complexa, no podia sortir-me, i de sobte em vaig engrescar, em vaig adonar que era únic. Vaig llegir molts articles i vaig llegir llibres meravellosos sobre malalties mentals de tota mena, i tot el que llegia era o una memòria o un seguit d'assajos o alguna cosa escrita pels especialistes mèdics com Albert Sachs, o coses com llibres de text, no? Mai havia llegit una història familiar i teníem el punt de vista de tothom, i per tant podíem copsar què és el que havia passat en aquella família, què significava haver crescut en aquella família anys després, i per tant hi havia aquesta història que havia d'explicar, si no, no es podria explicar de cap altra manera, no? Al final doncs me'n vaig adonar de què ho havia de fer, no? I vaig tenir un sí, sí, però amb lletres majúscules. El cas de la Mimi, que és la mare, és un personatge realment entranyable i és un personatge cabdal. Vostès poden imaginar-se que és que una mare que té 12 fills, però que en té 6, que tenen una desconnexió profunda amb la realitat i que el seu comportament en alguns casos és violent, té problemes de moltes menes i té una dificultat extraordinària a criar tants fills amb aquesta malaltia. Ella sempre reacciona, i aquest és un tret del seu caràcter, que cap al final del llibre s'entén bé, com si no passés res. I jo també m'he preguntat moltes vegades al llarg del llibre com pots reaccionar d'una altra manera. O te suïcides o et mors de pena, o has de reaccionar intentant minimitzar tot el que pos les coses i normalitzar la vida en aquella casa, no? Fer que sigui el més normal possible sabent que és d'una anomalia absoluta i total. Jo crec que un dels grans encerts del llibre, ja ho he dit abans, és la manera en què va resseguint la història dels membres de la família. Recordem que els nois neixen el primer a l'any 45 i la petita, la Lindsay, a l'any 65, hi ha 20 anys de decalatge. Va seguint tota l'evolució que hi ha sobre la concepció de la malaltia, tant des del punt de vista social com des del punt de vista mèdic, que ha evolucionat. De fet, quan neix en el 45 el primer, el Donald, que encara no desenvolupa la malaltia perquè la desenvolupa 17 anys després, la vida als manicomis era semblant aquí, era d'aquests manicomis que hi havia cadenes, que se'ls feien electroxocs, que no sortien, que un cop que entraven al manicomi mai més podien aspirar a sortir-ne, no? I llavors el cervell, de fet, l'estudi de la malaltia mental ha sigut una caixa tancada perquè el cervell no s'hi podia penetrar. De fet, no ha sigut fins que ha aparegut la tomografia axial computeritzada o la ressonància magnètica funcional que s'ha pogut observar què passava dins d'aquesta caixa tancada. Llavors, des d'aquest punt de vista, les observacions del funcionament intern sembla que al llarg del llibre, com que passen tants anys, s'obri un bri d'esperança de que al final del llibre potser arribarem a esbrinar quina és la causa de l'esquizofrènia. I és a dir, que és una frustració, suposo que la mateixa que va sentir vostè, no, Bob, per veure que malgrat totes les promeses de la investigació científica, al final gairebé estem millor des del punt de vista dels tractaments, però no gaire millor des del punt de vista del coneixement. No? We have progress.
De fet, hem progressat pel que fa a la comprensió, però no tenim una comprensió total de l'esquizofrènia i, sens dubte, no tenim la cura. I pel que fa a la qüestió dels medicaments, no hi ha hagut gaire innovació, és colpidor. Segueixo pensant, pensem que hi ha una pastilla per qualsevol malaltia mental, però no és el cas. Ansietat, depressió, trastorn bipolar, estem coberts, però les persones amb esquizofrènia, els fàrmacs tenen 50 anys i tenen efectes secundaris molt pesats i poden canviar la teva vida i poden fer que s'amaguin els símptomes, però no poden fer res per poder arribar a la cura, no? I això fa que sigui molt frustrant per la població que pateix la invisibilitat envers la resta de la societat. Amb tot, la recerca pels orígens de les malalties mentals més profundes han anat progressant. Se sap que hi ha una base genètica per això. El debat entre la naturalesa i els problemes que ja estan sota aquests termes. S'ha de seguir progressant. Ara s'està tipulant les coses de tal... Fa 50 anys enrere es podia negar que no hi hagués un aspecte genètic, no? En canvi ara la majoria de les persones no ho nega que hi ha aspectes genètics, però encara s'està qüestionant qüestions de l'ambient, si hi ha qüestions de l'ambient que pot activar certes debilitats envers la malaltia mental, i aquesta comprensió ja és progrés. Pot ser frustrant, com heu dit, però ens fa avançar. I, com has dit, la tecnologia per comprendre el cervell, ja sigui una ressonància magnètica que mostra a una part del cervell quan escoltem música, veritat, quan passa l'exposició de la CCCB, o analitzar l'ADN o el genoma humà. Totes aquestes qüestions, de sobte, es van aplicar a la família. Als anys 80 van apareixent, es van experimentant i, de sobte, els seus cervells són molt interessants per molt personal mèdic que potser no estaven donant l'atenció que es mereixien anys enrere. I és aquí on Mimi té un paper a dur a terme. La Mimi és un personatge fantàstic. Quan parlo als clubs de lectura, les coses, estan una mica tranquil·les, les coses no... I de sobte pregunto, què penseu de la Mimi? I tothom en parla, tothom té una opinió diferent. Ella va cometre molts errors a la seva vida, però ha sabut mantenir el seu optimisme sense parar, i és el motiu pel qual aquesta família es va acabar sent estudiada per la ciència, no? Si no, hagués estat completament aïllada de la seva família. Per tant, va prendre decisions que fa que els seus fills estiguessin en situacions de perill, situacions d'abús també, i sens dubte hi havia molta negació al llarg dels anys, va negar moltíssimes coses la Mimi, però tot i així, aquesta visió en perspectiva va fer que la família estigués unida sota el mateix sostre. M'agraden les històries que no són només bones o només dolentes, no? Soc conscient que la nostra narrativa és molt temptador, no? Decidir que tota la culpa és de la mare, i això es veu molt a la nostra cultura sense parar. I, per tant, no volia fer-ho aquí, especialment perquè vaig conèixer les germanes i a les primeres converses em deien coses de l'estil ho va negar durant molt de temps i va prendre decisions molt dolentes, però després a la desena conversa, o la novena amb les germanes, parlaven de la seva mare amb termes molt carinyosos i coses fantàstiques que havia fet, i per tant ho havia de celebrar. Estic somrient perquè hi ha un altre programa al CCB, veritat, i la mare d'aquesta pel·lícula és la millor mare, la pitjor, de la pel·lícula d'Angela Lansbury. No sé si heu vist precisament Elementary Candidate, però els convido que ho facin. És veritat que el personatge de la Mimi o el caràcter de la Mimi és el que permet a aquesta família d'alguna manera tirar endavant, perquè si no, difícilment en aquell caos que és tot allò, era bastant difícil. Ara tenim molt clar, perquè ja tenim informació suficient i perquè hi ha divulgació suficient i perquè d'alguna manera les malalties mentals han deixat de ser tan tabú com eren fa relativament poc, però hem d'imaginar en el moment en què van diagnosticar els seus primers fills va sorgir una teoria que ell n'ha parlat ara mateix que venia del psicoanàlisi
i que parlava de la teoria de les mares esquizogenòfiques, és a dir, mares que provocaven esquizofrènia, elles. És a dir, és una teoria que busca en el trauma infantil, en les relacions personals, en les tensions psicològiques de l'ambient familiar, però particularment en el paper de les mares, la culpabilitat de les malalties mentals. Imaginem-nos què representa això per una dona que té 6 fills malalts. Quanta culpa! Si amb un ja et pots imaginar. Llavors et sorprèn molt com la Mimi reacciona amb molt alleugeriment quan s'assabenta i en comencen a venir-li les primeres informacions de que hi ha una predisposició genètica, que hi ha una vulnerabilitat genètica. I llavors ella, en la seva ànsia d'aferrar-se a lo positiu, no fa una altra cosa que dir, bueno, això ve de la família del meu marit. No és de la meva família, sinó del meu marit. I la decepció brutal que al final del llibre troba quan els estudis genètics demostren que més aviat és la seva part, la que porta la vulnerabilitat. Això vol dir que en aquesta malaltia el coneixement és molt important, perquè de la mateixa manera que s'ha matat dones i reines perquè es pensava que elles eren les responsables de que no nasqués un hereu masculí, de la mateixa manera la culpabilització de les famílies i dels pares respecte de la malaltia mental ha creat molta angoixa, i això sí que era perceptible en aquesta família, no? Sí, sobretot els allunyava al principi dels doctors, tot i que no sabien els termes de mare esquizofrènica, sabien exactament què és el que estava passant, tota la medicalització i, per tant, la primera qüestió sobre el tema de les mares i què és el que passa, no? A casa, quina mena de pares sou? És a dir, els metges preguntaven això, hi ha el doble cec, que té a veure amb aquest concepte de la mare esquizofrènica. Tens una mare i llavors la mare et diu, lliga't les sabates. Et lligues les sabates i, doncs bé, la teva mare et diu, ets massa obedient. Això, diríem, és aquest doble vincle, perquè si t'estàs lligant les sabates ho estàs fent bé, però ho estàs fent malament perquè ets massa obedient. Però els psicoterapeutes, els analistes, inspirats per Freud a mitjans del segle XX, molts d'ells van dir que les persones que tenien aquest doble vincle doncs es podien convertir en neuròtics, o en el cas de l'esquizofrènia, doncs podien crear una realitat falsa, una realitat desagradable dins de la seva llar, i llavors es produeix tota aquesta mena de fantasies que causen l'esquizofrènia. Això és 100% erroni. La idea del doble vincle la va crear en Gregory Bates i no va ser un psicoterapeuta, era un sociòleg, en Gregory Bates. I també va tenir el suport de les dades, hi havia una recerca al servei que deia que si ser un mal pare o mare causa aquestes malalties mentals estaríem en un problema terrible. El 90% de la població tindrien problemes mentals. Però a mitjans del segle XX es va acceptar que l'esquizofrènia i l'autisme i d'altres dolències també, una família molt propera a mi que tenia autisme, doncs bé, se'ls deia que no ja donaven suficient afecte als seus fills i se'ls acusava que eren com frigorífics, eren molt fredes. També l'homosexualitat, doncs acusat que hi havia males relacions del fill amb les mares. És a dir, tot això forma part de la perspectiva de la societat i s'han necessitat molts anys per demostrar que no és això, no? Hi ha una dona que es diu Glenda Lisi que es va convertir en una metgessa als anys 70 i fins i tot en la seva formació mèdica doncs li va explicar que al deixar els seus fills a casa i anar a la residència de l'hospital estava posant en risc que es causessin dolències mentals i malalties als seus fills. És a dir, ha durat massa. Cada vegada que entrevisto els metges em diuen sí, als finals dels anys 70, inicis de 80, això s'ensenyava encara a les escoles de medicina. De fet, Bob, estaràs d'acord perquè en el llibre això es traspua, que durant molt de temps l'abordatge de l'esquizofrènia ha sigut defectuós una mica pel cisma que hi havia entre els biologistes i els terapistes, per entendre'ns, és a dir, entre aquells que posaven l'èmfasis
en la part biològica del trastorn mental, el mal funcionament dels neurotransmissors, etc., que si hi ha més alt nivell de dopamina, més nivell de dopamina, tota la part més biològica del funcionament del cervell, i els altres que basen sobretot l'explicació de la malaltia en les relacions socials i afectives. I per tant aquest divorci el que feia de fet era que hi hagués gent que optés només per la via de la medicació i gent que optés només per la via de la psicoteràpia. I quan en realitat els medicaments podien portar beneficis per a alguns pacients i la psicoteràpia, des de luego, portava també beneficis pels pacients que es medicaven. Hi ha hagut un gran debat durant molts anys sobre si l'origen genètic o l'origen ambiental. Ara aquesta qüestió està una mica superada, perquè realment l'epigenètica és una ciència que saben que és la influència que té l'ambient sobre l'herència genètica, sobre l'ADN, i com les circumstàncies ambientals poden arribar a modificar l'herència genètica que tots portem en el nostre ADN. Llavors, en aquest cas, Bob, de totes maneres, m'ha sorprès molt que en tota l'exposició que hi ha de la controvèrsia en els darrers anys, tot i que l'epigenètica ha resolt el tema de que no hi ha confrontació entre predisposició genètica i factors ambientals, que se sap que hi ha factors ambientals que el desencadenen, ni se sap quins són els gens involucrats en aquesta vulnerabilitat genètica, ni se sap quins són els factors epigenètics que poden fer que entre dos germans o quatre que tinguin una predisposició, només algun d'ells desenvoluparà la malaltia i no els altres, en igualtat de condicions ambientals o en la mateixa família. Inclús m'ha sorprès una cosa que m'agradaria que expliquessis més. M'ha sorprès que deies que de les teves converses amb els científics arribaven a la conclusió que la vulnerabilitat genètica explicava que hi havia un risc incrementat en els germans de persones que tenien esquizofrènia, però en canvi no es podia assegurar que els descendents de pares a fills fos hereditari la vulnerabilitat, és a dir, que fos, diríem, els fills de pares esquizofrènics tinguessin un risc incrementat respecte de la resta de la població. Pots explicar una miqueta, no et va sorprendre també aquesta conclusió? Sí, és molt sorprenent, de fet, i encara complica més les coses, no? Pel que fa a tots els especialistes en genètica que he entrevistat. És a dir, es pot transmetre una normalitat genètica a una generació més jove i una persona pot desenvolupar un trastorn mental i una altra persona amb la mateixa herència pot tenir un altre trastorn mental, que explica una mica, no?, a la meva novel·la el que passa, perquè tenim 6 germans que estan malalts de maneres molt diferents i a tots se'ls anomena esquizofrènics, però un és catatònic, un altre és paranoic, un altre té visions, un altre té al·lucinacions, és a dir, tots tenen el mateix nom però tenen dolències diferents, malalties diferents, i per tant si mirem l'origen, és a dir, l'esquizofrènia genètica és extremadament, diríem, un del motiu pel qual hi ha hagut tanta explicació pel que fa a l'ambient, és que és molt difícil d'aïllar la genètica, no? Podem veure famílies reials i monarquies i bogeria, no? I es pot dir, és la genètica, però després comences a estudiar la genètica i te n'adones que molt poques vegades va de pare a fill. No és un gen dominant ni recessiu, sinó el que passa que va passant al llarg de les generacions i va sorgint d'una manera inesperada. Per tant, és confús i és fàcil negar, no?, que hi hagi aquesta mena de factors. No sé per què he donat un botó aquí. Doncs bé, el que estava dient és que es torna una cosa molt interessant en la família Galvin. No ho sabem del tot cert. Hi ha una normalitat genètica que atura, no?, aquestes condicions del cervell, que comparteixen també, però els membres de la família que tenen aquesta variació i aquesta mutació particular, doncs bé, no tenen aquesta malaltia severa mental. És curiós i és interessant i això ens porta a
plantejar-nos l'epigenètica i què és el que passa a l'entorn que pot arribar a tenir un impacte. Jo penso que la manera o l'equilibri que es pot produir entre la naturalesa i la biologia, l'entorn i allò que hem heredat, doncs és una persona neix amb una vulnerabilitat, aquesta vulnerabilitat potser no apareix durant la vida o potser no fa que tornis en esquizofrènic i per tant la qüestió que ens hem de plantejar és la següent. Potser no heu protegit suficient el vostre fill per l'entorn. L'entorn sempre està per tot arreu. Tindràs el trauma d'una manera o una altra, no? La solució, sota el meu parer, la solució més pràctica és trobar maneres per poder reforçar el teu cervell conforme es va desenvolupant, ja sigui a través de supliments nutritius o fàrmacs o també a través de la formació, l'educació, per poder tenir una més gran resiliència conforme el cervell va millorant el teu sistema operatiu al llarg del temps i potser aquesta vulnerabilitat mai apareixerà. I és per això que moltes de les investigacions que s'estan duent a terme ara tenen aquesta feina, no? Per exemple, un equip de l'Hospital Hopkins que està analitzant la salut de la placenta de la mare. Ho estan analitzant i veure quins elements poden interferir. Potser algunes de les vulnerabilitats, la salut del bebè es pot reforçar, per exemple, si tens una salut de la placenta millor. És a dir, estem sent molt específics actualment. El tema dels fàrmacs també és un tema molt controvertit d'alguna manera. Els fàrmacs, hi ha un abans i un després de l'aparició dels neurolèptics i dels antipsicòtics de primera i de segona generació, sobretot des de segona generació, que són molt més específics i que tenen molta més tolerància, diríem, i menys efectes secundaris. Però en el llibre es veu, jo crec que el llibre mostra, tradicionalment jo he sentit dir a especialistes, suposo que no m'equivoco, que en l'evolució de l'esquizofrènia normalment hi ha com 3 grans grups entre les persones diagnosticades. Hi ha un grup que evoluciona bé, que respon a la medicació i que amb psicoteràpia pot arribar a normalitzar la seva vida i portar una vida normal i plena i sense interferències de les seves desconnexions amb la realitat i que inclús té molt poques desconnexions perquè un cop que s'estabilitza té molts pocs brots o cap. Un grup, un altre terç, que evoluciona aquí, allò, una mica bé, poden portar vida normal, però de tant en tant tenen inestabilitats, tenen moments de perill, moments de recaiguda, etc. Se sap que cada vegada que hi ha un brot psicòtic, el cervell es recupera però ja no torna al mateix punt que estava, queda danyat per aquest brot psicòtic. Per tant, quan més brots psicòtics tingui una persona, més danyat queda el seu cervell i a la llarga més incapacitant és la malaltia. Hi ha aquest tercer terç, que jo crec que tots els de la família Galvin situaria en aquest tercer terç, en el que evolucionen malament des del començament. És a dir, que van provant medicaments un darrere l'altre, cada vegada es veuen abocats a prendre dosis més altes i un factor de mal pronòstic, normalment en aquesta malaltia, és el rebuig del tractament i la negació de la pròpia malaltia. Aquest és un element clau. Quan el malalt nega que està malalt i a més rebutja el tractament, té moltes possibilitats de tenir recaigudes. De tota manera, tenir medicaments o no tenir-ne varia molt, entre els primers i els últims ha millorat molt. Però m'ha semblat que en el teu llibre tu eres una mica antimedicaments, entre altres coses perquè en els membres de la família Galvin, com que han patit totes les formes extremes amb dosis extremes de medicaments i totes les tecnologies, inclosos els electroxocs, inclús alguns d'ells moren com a conseqüència dels efectes adversos de la medicació. I en algun moment dius que, per desgràcia, per a alguns malalts, la medicació passa a ser un remei pitjor que la pròpia malaltia, perquè es pot arribar a portar fins i tot a la mort. Segueixes convençut d'això? És una experiència d'aquesta família o creus que és generalitzable? Bé, si som justos, hi ha moments en què la família es beneficia pels fàrmacs. En Matthew Galvin, per exemple, no li feien cap mena d'impacte i després van canviar de la primera generació de la qual estàveu parlant a la següent generació i van prendre el clozapine i li va canviar com la nit al dia, de sobte va poder controlar la situació d'aquestes il·lusions o imaginacions
que tenia i va poder... En general era funcional. L'únic que pensava és que podia controlar el clima i podia viure d'una manera independent, amb el seu propi pis, podia conduir un cotxe, tenia una vida molt productiva durant dècades i dècades, va poder conduir i podia anar i portar els seus amics que no tenien cotxe i podia cuinar, etc. No? És a dir, tenim un resultat positiu gràcies al fàrmac, però la frustració pel que fa als fàrmacs i als medicaments que expresso és que, bé, clozapine només tenia 15 anys i, per tant, hi ha tants miracles en altres àrees mentals quan es tracta de la medicació i, en canvi, hi ha tantes frustracions quan parlem de malalties mentals severes. Una part d'això és l'estigma i també l'expansió, veritat, i el que costa, els diners que costen per nous medicaments s'han de provar en humans i no en ratolins, i això surt molt car, i també hi ha molts riscos per moltes empreses farmacèutiques. I, per tant, la preocupació també va ser que la família va sentir molt fortament que les persones necessitaven obrir els seus ulls i veure que al cap i a la fi aquests medicaments no eren una eina perfecta, era una eina que estava causant danys. Un dels germans va morir molt jove i bé, la medicació va acabar devorant la salut. Hi ha una barreja de sentiments, sens dubte, però he copsat el teu missatge. De fet, quan reviso el llibre, alguns lectors m'ho han dit, la medicació ajuda a les persones i s'ha de reconèixer, i sí, és això. De fet, una cosa curiosa, i m'agradaria que ens ho expliquessis, és la Mimi té 12 fills i 13 nets. Els nets són més joves, òbviament. Dels 13 nets, només un té algun episodi d'inestabilitat que és ràpidament tractat i que ni tan sols sabem si hagués arribat a ser un brot psicòtic, perquè no ha arribat a ser. Per tant, el tema de la vulnerabilitat familiar queda desmentit d'alguna manera en aquest exemple, perquè és bastant excepcional també que havent-hi 6 membres en una família, tenint en compte que dels malalts només un, em sembla que té fills, o dos tenen 3 fills, la resta són els que no tenen la malaltia. Creus que és un element important, és un element clau, o també pot ser l'atzar? Com ho viu la família? De fet, en el llibre surt que estan sempre vigilant a veure quin és el comportament dels nanos i si hi ha algun senyal d'alarma, no? Sí, hi ha una part del llibre que analitza la generació dels nets i aquesta tercera generació, i és una finestra del terror, i es pensa que els nets de la família Galvin haurien de tenir aquests problemes i els pares es converteixen en ultracontroladors i hi ha hagut alguna malaltia. És una cosa meravellosa, però els investigadors i la família saben el que hi ha per darrere i diuen sí, té tot el sentit, perquè els fills del Galvin és el resultat de la combinació dels pares, de l'ADN, i en canvi aquests nets és una combinació d'altres persones de fora de la família. I també el que podem tenir és, diríem, una sèrie de circumstàncies genèticament errònies quan el Don i la Mimi tenen fills. Però això segueix sent negatiu també per la quantitat de nets que tenen. Totes aquestes dues coses combinades fan que sigui un cas molt visible d'esquizofrènia. Una altra qüestió interessant és sobre els factors desencadenants. A part de tota la culpabilització del comportament de la Mimi, pobre, que ha de suportar totes aquestes senyalitzacions, el que és veritat és que en aquesta família gairebé tots, si no tots, els que pateixen la malaltia han tingut relació amb les drogues. I tots recordem totes aquelles teories de la cultura del Kerouac, etc., i com era una moda en aquell moment pensar que els viatges extrasensorials eren viatges, diríem, que no tenien cap perill, i la gent prenia LSD i prenia amfetamines i prenia marihuana, per suposat, però potser era el més fluix del que prenien.
Llavors, està clar que en la família Galvin les drogues hi estan presents en gairebé tots, i és una generació que també ha tingut molta relació amb la droga. També ara segueix havent-hi droga. Hi ha estudis, Bob, sobre quina relació pot haver-hi entre la droga i la malaltia mental com a desencadenant, com a el que dispara la bala, el bullet, la pistola que dispara la bala. Bé, he sentit a doctors que diuen que les persones que han desenvolupat problemes al cervell probablement no haurien d'experimentar amb les drogues, i el cervell s'està desenvolupant i per tant no sabem encara moltes coses. Hi ha un llibre que planteja l'argument que la marihuana activa la psicosis i bé, ho diuen així, no sé si és el 100% cert, però ho diuen amb certitud, i moltes persones de la comunitat mèdica que ho diuen, no sabem el que no sabem i ja està. I té tot el sentit per mi que un fàrmac psicotròpic acabi afectant el desenvolupament cerebral. El motiu per al qual no estic defensant això perquè hi ha, no sé, què és primer, l'ou o la gallina, quan es plantegem aquesta qüestió. Potser les persones s'estan drogant perquè estan desenvolupant símptomes de psicosis, perquè s'estan automedicant, perquè estan estressats, perquè estan perdent la seva força emocional, el sentit de la vida, per causa de la seva malaltia mental, i potser ho ha causat la droga o no. I per tant és una qüestió que queda penjada. És difícil veure quina és la causa o la correlació en tots els casos. Dels aspectes interessants quan el llibre aborda tot el tema de com avança el coneixement científic és la relació que hi ha o com s'ensaja a partir de que es descobreix que hi ha una substància, que és la nicotina, que pot ser utilitzada per obtenir un fàrmac que permeti que les persones que tenen aquesta desconnexió en la realitat no tinguin aquesta hiperreacció que normalment tenen les persones esquizofrèniques davant dels estímuls exteriors. És molt curiós que entre les persones amb malaltia mental i particularment amb esquizofrènia, l'índex de fumadors és molt més alt i l'addicció és molt més intensa i molt més forta. I llavors alguns psiquiatres han desenvolupat la teoria de que de fet el tabac és una mena d'automedicació, perquè el tabac els hi produeix un efecte en el que els estímuls exteriors que els hi són tan aclaparadors perquè són excessivament forts per al seu cervell, els hi atenua, d'alguna manera. Això em porta a preguntar-te que de totes les persones amb què has parlat, i particularment la doctora Delisi, que és la primera que s'empenya en buscar els marcadors genètics per tal de veure si podem trobar la clau per arribar a fer una teràpia gènica que pogués evitar l'esquizofrènia. Em porta a preguntar-te com veus la investigació de les teves converses amb la doctora Delisi, les més recents. Creus que hi ha esperances, que el llibre encara no s'atreveix a apuntar, perquè el llibre es basa en realitat i no en somnis, però en el teu, diríem, pensament més íntim, creus que estem a punt de trobar alguna cosa? Jo penso que sí, que estem a punt de trobar per primera vegada des de fa molt de temps, doncs hi ha un patró que he pogut copsar des que treballo amb la feina del llibre, la ciència i la pertinença, i també el paper de les empreses farmacèutiques, doncs obren molta fanfàrria, molts timbals, i de sobte tanquen el departament perquè comencen a investigar càncer i deixen les malalties mentals. Però de sobte sorgeix una petita empresa que decideixen que faran feina per l'Alzheimer o treballaran per l'esquizofrènia i que treballaran en coses del cervell. És a dir, jo sempre miro les noves empreses, sobretot les empreses més incipients que volen provar-ho durant uns anys, no les farmacèutiques tradicionals. He parlat amb una empresa que creu que estan a punt de tenir aquesta tercera generació de fàrmacs, la primera, segona i la tercera. Esperen trobar la tercera generació de fàrmacs
I l'altre motiu perquè tinc esperança és perquè tothom sembla que estem d'acord pel que fa a la intervenció primerenca per a aquelles persones que són joves, per poder evitar aquests brots psicòtics que poden causar tants danys al cervell, i també intervencions primerenques per la intervenció al cervell, i és un dels elements més cabdals. I en parlo del llibre. Has parlat del tabac i de la nicotina. És fascinant, aquest aspecte de la història de la família Galvan. Un altre investigador ha trobat una altra àrea genètica del cervell que va pensar que en el cas de la família Galvans era un factor per ell, i el receptor del cervell era precisament el receptor cerebral nicotinogènic. Ho va detectar així. I va dur a terme un experiment on va donar xiclets de nicotina, Nicoret, a diferents pacients, i va veure que aquell receptor s'activava. I quan parlem d'una manera anecdòtica respecte a quantes persones que tenen esquizofrènia estan en situacions hospitalàries, l'únic que volen fer és fumar una cigarreta perquè els ajuda a concentrar-se i potser els ajuda també a parar les il·lusions que es creen durant un període de temps curt. I fins i tot les persones que no tenen malalties mentals, quan fumo una cigarreta és perquè em concentra, Així que potser s'ha de dir alguna cosa pel que fa a aquest receptor del cervell. Però la història que explico al meu llibre és increïble, perquè totes les empreses farmacèutiques estaven interessades en això fins que van saber que no podien guanyar diners amb això i van fugir d'aquest projecte alhora també. I per tant, aquest doctor s'ha quedat amb les ganes de saber què més s'hauria de fer. Jo sé que he dit que era optimista, però aquest aspecte és una mica pessimista. De la relació dels investigadors amb la indústria farmacèutica no en sortim massa optimistes, perquè la doctora Delisi veu com se li queden les mostres i les arraconen i no les utilitzen per res. Després aquest investigador veu com que aquest assaig que podria portar a un medicament que interferís en el procés psicòtic tampoc no prospera, i d'alguna manera es vislumbra que la dificultat de fer assajos clínics amb una matèria que afecta el sistema nerviós central, que requereix molta més, que és molt més complexa, requereix moltes més, diríem, permisos i cauteles, etc., pot ser un hàndicap. De totes maneres, la indústria farmacèutica aquí no ha quedat gaire ben retratada, la veritat, però de totes maneres això ja és algo bo que sabíem, per altre tipus. Estem arribant al final i m'agradaria... Tinc molta curiositat de saber, perquè estic segura que deu de tenir ja un altre projecte que potser l'està portant a plantejar-se un altre llibre. Ens pots avançar una miqueta quina seria, si tens un projecte, i quin és? Bé, la idea que tinc present precisament no està llest encara, però és una cosa més històrica. Es tracta sobretot d'un desastre militar terrible que es va produir fa un segle i que encara és un misteri de com es va produir aquest desastre militar. És com la feina que vaig fer abans. Hi ha molt drama per darrere, hi ha molta història que explicar, molta narrativa, és un projecte complicat, però és diferent i no entrevistaré, perquè no hi ha persones vives d'aquell desastre, però parlaré sobretot d'experiències traumàtiques. És molt similar a la feina que he fet en revistes, però tot i així encara el que més m'agrada en la no-ficció és una narrativa molt forta, molta investigació, que em dona fonts d'informació que ens ajudarà a entendre coses ben complexes. Bé, doncs esperarem a veure aquest nou llibre. Jo de moment no puc fer una altra cosa que recomanar molt vivament, tant si estan interessats perquè tenen algun vincle familiar amb aquesta malaltia o perquè tenen algun interès, com si és per interès científic, com si és perquè són estudiants de medicina, pel que sigui. Crec que és un llibre absolutament colpidor. Jo els haig de confessar que en alguns moments té una intensitat emocional tan forta que en alguns moments, després de llegir alguns episodis i alguns capítols, tancava el llibre i havia de sortir al carrer a caminar a l'aire lliure de pressa, perquè havia de pair tota la tempesta emocional que la història m'estava provocant.
I és una història real, és a dir, no tinc la sensació en cap moment d'haver estat davant d'una obra sensacionalista, ni al contrari, més aviat una obra continguda, però amb tant de material emocional a dintre que és que per si mateixa ja era colpidora. Si algú de vostès està interessat, el Bob signarà llibres aquí a partir de quan acabem aquest acte. Jo li vull agrair molt la seva disposició, la seva bonomia i el seu mestratge com a periodista, que per nosaltres, els del gremi, necessitem, com l'aigua de maig que es diu, com l'aigua de mayo, necessitem tenir referents de qualitat, referents que es prenen en sèrio la seva feina i que són capaços de transcendir i de donar exemple del que pot arribar a fer la nostra professió. Moltes gràcies, Bob. Thank you. Moltíssimes gràcies. Gràcies per aquestes preguntes meravelloses. M'ha encantat la conversa que he tingut. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.